Ara vaig graduant. Sí, llavors, ara venen de cara. Sí. Aquí no caurà, eh? Ah, molt bé. Aquí. Ara que tenim el que és la carretera, ells sí, aniran té, passant poc a tot, poc. Tot de cara. Perfecte. Així no el taparan. Així no el taparan. Així. Moltes gràcies. Ara, aquí ja no caurà, eh? Bueno, igualment ho puc graduar perquè no... Ja, no, aquí no caurà. Té el bordillo aquí, però aquí no caurà. Molt bé. Thank you.
flamenco. Que això és el de Sant Antoni, no? Que fan normalment aquesta gràcia de Sant Antoni. Sí, Sant Antoni, igual. Són els tres tons. Sí. Oh, tot el camí, el que fan ja...